Però, bueno, es va demanar a la conselleria, a la conselleria de turisme, de que incluir dins del pla millor, dicen, l'activitat de creació d'àrea recreativa a Cova. Entonces, ho han acceptat a pagar ells el 50% i l'altre 50% de l'ajuntament. Sí. I què és d'aquest? En aquest pla, què consisteix? En aquest pla és la compra dels terrenys i pagar els terrenys que tenen com a cau. Home, si es va acordar, no per tu, per un alcalde anterior, que allí s'havia de pagar com es poguera ser. Ja convenç, és aquell, va dir. Entonces, diguem que tu no, però demà va haver un acord d'oi. Bé, però és igual. Pagar això, cobrar, comprar, com vulguis dir-li, i què més? I arreglar la zona de Vall de Cova. Com a part. Com a part, sí. El que està allà replet. I de molt de la solució de la 50%. A veure, puja el total 47.000 és a càrrec de l'Ajuntament. 100.000 euros, pràcticament. Alrededor. I després l'altre 50% m'han cobrat tots. Sí. Entonces, no hi ha crèdit, bueno, hi ha un xicot de crèdit que vam aprovar una modificació per comprar un terreno, però fa falta més. Entonces, ahí hi ha un expedient després. Entonces, en el cas que això ho aprovareu, bueno, també no hi ha consignació, entonces tindreu que comprometre-se a aprovar l'expedient de modificació de crèdit. Pues s'ha sol·licitat autorització a la Diputació Provincial perquè és una d'afectació de carreteres i l'informe favorable a la Conselleria d'Agricultura perquè és agrícola la zona. Entonces, està tot pendent que vinguin aquests informes. Pues que més, bueno, i comprar el terreno, clar. I després, es té que fer un pla paisatgístic, que això estaria dins del projecte, el foral de 15 dies, això és una tradició que també estem fent. I té que estar l'obra acabar el 14 de novembre, d'enguany. D'enguany? Joder, pues mira, molt temps ja. No, és el que el càrrec s'aprova, és pel conveni, a veure, perquè jo no la pillar cap. El conveni és fer això, vosaltres poseu el 50% i ara s'hi manem quan tenen. Això ho ha pillat el client. Vale, entonces, quan és una zona que no està... No, el que no entenc és què és el que tenim de comprar. El terreno que ja està reomplit, que són d'aquestes dues persones... N'hi haurà que estarà reomplit i n'hi haurà que no. O és quan altres volien fer tots els altres campals que hi ha al redor. Bueno, ahir trobo que n'hi ha, no sé si n'hi ha, però la vecina... O només d'aquestes dues persones... Només que n'hi ha de la revista... 5.400 metres, posa ahí. Molts? 5.400. És el total, no? Sí, més o menys, perquè ell quan va fer la memòria va fer així n'estimat. Aquest era comprar... No, n'hi ha previst les dues parts, l'Espanyito i... Això és el de banc. Això ja ho teniu clar, que teniu una modificació de crèdit que es va aprovar. Això, encara que no vingui per la subvenció, es compraria per allà. I els diners que tenen que vindre la subvenció, per a què són? Per al 50% de tot. Dels bancals que estic dient jo també, de tot. I fer-lo d'un enjardinament per jardins. Jardins... Bueno, l'aparcament, i el que té la cova ja que està tancat, que hi ha moltes les casetes, quan és Sant Vicent, això també. Això és l'Ajuntament, ja. Però ahir, no, no, va, jo havia tres algores, bé que hi ha... És el compromís, com devia ell, és el compromís que va adquirir a l'Ajuntament, doncs, estava en aquell fons, que va ser el 2002, 2000, i de bany. A més, el que passa és que la Diputació ha fet una expropiació del desvio previst que tenen, i és del desvio, el que queda, des del desvio fins a la nova carretera. A la vella carretera. I per tot això mos costa 50.000 euros? 43.000 euros. Però està superbé, perquè hem de pagar la subvenció per la meitat, no? Bé. Doncs prou que sí. Bé, o sigui, diguem-vos, com ahir hi ha unes coses que estan condicionades, doncs vosaltres, en el moment que no es poguera fer, tindríeu que renunciar. Perquè si no es complís els plaços, la subvenció no l'envien. Que està acabat el 14 de novembre. Llavors seria, si ho aprovem, aprovar-ho, condicionat això.
el que farà l'obra... Però pues nota que sí, perquè ens convé que això... Que ja no s'ha de fer la subvenció. No. A veure, seria comprometer-se a aprovar corresponent modificació de crèdit. ¿Vale? Aprovar la subscripció del conveni de col·laboració entre l'Agència Valenciana de Turisme i l'Ajuntament de Miravet per llevar a cabo la finalització conjunta del projecte Creació de Àrea Recreativa en la Cueva de les Calaveres. Aprovar la memòria valorada que va fer Antonio de 95.677 i n'hi va incluir, que és la que servirà de base, condicionar la realització de l'actuació a l'obtenció d'autoritzacions i informes favorables. Y en caso de no recibirse con antelación suficiente para realizar la obra dentro del plazo, se renunciará al convenio. Correcto. ¿Vale? Y a la adquisición de los terrenos necesarios para la realización de la obra. Eso también fa falta, porque si no se compran los terrenos, pues no quiere eso. Pues. Y después delegar en la alcaldía la aprobación de los proyectos, pero tiene que convocar un otro pleno que retrasa las cosas. En el caso de que tuviera que hacer un proyecto. En el caso de que tuviera que hacer un proyecto para hacer la obra. ¿Vale? Y la firma de 4 documentos sean necesarios para la realización de la actuación. Una de ellas es la firma de la primera. Sí, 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 ahí lo he estado, això hace que promocionar si ho consigui, i per tant es paguem i arreglem la cosa i tot. Vaig estar parlant d'ells, però si ens donarem més clars de discussió, i m'ho van dir que no. I el clar és que és així. Si era això condicionem, però vaig aixecar les coses iniciades. Si després no es pot fer, potser el que hem dit... El problema a l'hora d'adquirir els terrenys com els enginyers d'ara en aquests dos? Doncs no t'estranya, eh? Si la gent no té clar... És impossible arribar a l'hora de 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 l'hora. No, el que tenim a l'aire és saber si la subvenció aquesta té que ser el total o parcial, com es podria ser. És a dir, si tu tens 5.000 metres i d'aixòs dins del pla només en pots comprar 3.000, que se queden 2.000, a veure si ahir també tenim el 50%. Però què tenim? Fer alguna reunió amb aquestes persones? No, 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 els propietaris i dir, no, no, vull vendre, diu, ja està mai lligat de mans, entonces sí que podria... No, en això que s'ha perdut el temps d'abans. No, no, sí, sí, no. Deixa de, la qüestió és que he de subjectar-lo. Però, a veure, no sé si... Està condicionat això, que tingueu un poc més, això podré fer-ho. Els palmeres allà, venint de Pedreguera a la dreta, d'allà, els terrenos que s'han de comprar comencen d'allà, a estacions d'ells? No, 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 no. És de la banqueta i la culpa. La culpa és la culpa. La culpa és del poble. Però, ei, però, entonces, ahir n'hi ha un poble. Ahir n'hi ha terreno que és el poble de la culpa. No, no, no toca, no toca allà. No toca allà. No toca, perquè és de Delina. Sí. El de qui és un des de Arba, de Fernando. Fernando. Sí. I el tio, ara, que és la Serra Carole, el d'ell. Que la carretera n'hi ha recta, però després el domini... Un de tres quarts. Dos anys titulats i dos anys. Això ja t'ho fes. Això també t'ha passat al PNL. No, no, però també no t'ho fes tècnic. Tot això. Això dic, és que jo no sé si és que és molt complica. No, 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 no. No, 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 ha d'escriure tot bé, i per així, has de comprar terrenos. Això és el que hi ha de muntar, no hi ha de muntar. El de Luis i el de este... Exposició públic. En l'article 205 ja està, per herència, pum, ja està, el contracte hi va, i ha escriturat. No sé com es pot fer. Per això t'han d'abocat, no tenim un empleat, tot i per família. Què vols dir? Quins anys portem de res de salut? No sé si hi ha un tecnologista. No, jo ho sé, jo ho sé. No, ja ho sé, però és aquí. Aquí com hem fet. Però sé que estàs posant dos mesos.
Jo crec que com hem de trobar la part d'aquesta dilluns ja està. Bueno, estem per fer-ho. Estem per fer-ho. Són dos mesos. Va, si es pot. L'obra de Patullo, que no és molt llarga, potser en l'altra setmana estaria feta. Agost i setembre. La veus molt contents. Ei, com que no? Te la llevo feina. Setembre i octubre. Home, però tu saps que... Tu que eres un maquinista, deixi una hora bé. Sí. Concert. Ahir el més delicat són les papeleres i les autoritzacions. Això és el que, vamos, no depèn de nosaltres. I està tot enfocat a això. Bueno, podràs pegar una palustra allí fins que no ho tinguis. Sí, però tenim un abogat prou competent i Antonio també coneix la llei. Si estan en el lloc, però no deu ir. I no... Ja fa... Han tenit la pega? No, la pega és que vinga. Els propietaris? No, en els propietaris no ho sabem encara si hi haurà un problema, perquè sí que han tingut algun problema en els dos que vam vindre, que era el Benito i Marcet, perquè no tenien les escritures. Ara ja ho tenen. Ja ho tenen, clar. Però clar, això tarda. Això tarda. No ho sabem, la gent. Igual l'edat no ho tenen, clar. No, no ho sabem. Bueno, si es tracta de provar-ho, no? Sí, ara esteu d'acord, no? Per unanimitat.